veure, espera. Sí. Vale. Ara som Ferran Martínez, soc jo i l'Albert Gómez. Hola, bona tarda, gràcies per estar aquí. Sí, gràcies per estar aquí. Bueno, moltes gràcies al Galacticat per convidar-nos. Venim dins de tot el context de l'associació Bronca i també de l'editorial Patos Formel. I bueno, l'Albert i jo hem escrit Víctima Perfecta, que és un thriller de novel·la negra ambientat a Lleida. I bueno, el motiu principal de la novel·la es tracta de que s'assassina un editor d'una editorial semblant a Patos Formel, amb un nom també semblant a un dels autors. Realment s'assassina ell mateix al llibre i llavors hi ha un policia que està encarregat d'averiguar qui ha estat, mentre intenta que la seva família, sobretot el seu fill, amb qui té una bona relació, doncs no es vegi afectat. Llavors és un llibre que té un to a vegades molt intens en el sentit dels pensaments de l'assassí, de tots els seus deliris psicòtics, de tot allò que pensa i de per què fa les coses i tots els crims que comet, però alhora té un to molt lleuger i d'humor negre a la part del policia que li dona aquesta doble variant que permet el que és un llibre que podríem ficar dins del gènere splatterpunk, de terror extrem, que pugui ser llegit per un públic més ampli. Té diversos atractius, perquè que està ambientat a la ciutat de Lleida, que aquí es nota bastant, que nosaltres la coneixem molt bé, descrivim molt bé els ambients, el casc antic, l'ambient en què respira. I a part, tota aquesta doble vessant que a lectors que potser no estan tan acostumats a llegir splatterpunk els permet navegar una mica a les oles i alhora divertir-se a l'hora que estan llegint a vegades un gènere una mica extrem, no? Perquè què em podries dir de l'splatterpunk? Bueno, jo crec que lo de l'splatterpunk i la contracultura encaixa molt perquè en el fons hi ha un meme d'internet, ho explico amb un meme, que surten dos taules en una llibreria i posa Stephen King i not Stephen King. Llavors, als 80, una mica com a repúdia a les grans editorials, gent de manera autogestionada, surt una sèrie de novel·les de terror del Jack Ketchum, el Clive Barker, autors així, o l'Edward Lee, i són novel·les que estan fetes per comunitats petites, lo de punk és l'autogestió, i splatter perquè tracten el tema de la violència sense tapujos, intentant crear certa consciència social. Hi ha novel·les splatterpunk amb molta consciència social i n'hi ha altres que són vísceres i vísceres, però bueno, hi ha una abanic molt gran. I llavors el gènere aquest va mantenir-se durant els 80 i els 90, i a inicis del 2000 els autors van passar una altra cosa, a la fantasia oscura, el Clive Barker o coses així, i després amb la pandèmia i amb l'arribada d'Amazon hi ha una segona tanda de splatterpunks, també autogestionats i molt passats de voltes, i nosaltres ens encabim en aquesta segona onada de splatterpunk a Espanya. I això és una mica el que... Diríem que splatterpunk és contracultura, no? Diguéssim que dins d'aquesta edició del Galacticat, dins d'aquesta temàtica, doncs estem en sintonia, no? Sí. Diguem que la contracultura encaixa moltes coses, no? Però una de les coses que no encaixa en contracultura és el realisme narratiu normal. I el realisme narratiu normal està ple de convencions, psicologismes, coses així que donem per sentades i ens semblen naturals però no ho són, van amb una ideologia a sobre. Llavors a l'splatterpunk s'intenta tractar tots aquests temes d'una manera més visceral i per això crec que... Sí, i bueno, també aquesta novel·la està molt visceral, no? O sigui, tampoc hem pensat molt el que estem fent. O sigui, això va néixer una mica dins d'un mercat que jo et vaig dir, hauríem de fer una col·laboració, no? Tu ets de l'assassino i jo el poli. I me va enviar la primera intervenció seva i jo t'ho deia així com de manera lleugera, no t'ho prenguessis tan en sèrio, no?
Però bueno, vam anar començant a fer i al final ens ha sortit el llibre, no? Sí, ha sortit. Jo, escriure és tota una aventura. La gent que ha vingut ha sortit abans aquí a l'escenari, que ha escrit els seus processos i les seves coses. Normalment per escriure m'agrada saber el final, soc una persona organitzada en aquest sentit, però aquí va ser més aviat deixar-se portar. Visceral. Sí, va ser molt fàcil i vam necessitar una o dues reunions. Una reunió d'emergència, no? Per posar-nos d'acord en algunes coses, perquè clar, hi ha la veu de l'assassino i la del policia i passa tot en dies diferents i ens havíem de posar d'acord. Línia temporal, vam fer una línia temporal, vam organitzar tot. Però més enllà d'aquesta reunió tot va sortir molt. De fet, estem pensant en una segona part i una de les coses que ens temem és: tindrem encara aquesta visceralitat o era una cosa d'un moment que van brillar els dos per algun moment? Bueno, no ho hem de pensar tant, anar a fer i ja està. I bueno, jo alguna de les preguntes que te volia fer, ja tant de preguntes, clar, en aquesta novel·la ets tan víctima com autor, com assassino, perquè és com que t'assassines a tu mateix i estàs escrivint com t'assassines a tu mateix. Ets tres coses en aquesta novel·la, què tal? Què se siente? Bé, no, o sea, l'exercici mental de matar-te és molt zen. Què tal? Sí? Sí. Dóna pau? Dóna pau. Vale. Ja no t'arriba la facturació d'autònoms ni res. Una bona fantasia, no?, això de no haver pagat autònoms. Exacte. Joder, que... I no, ja porta de temps fent... Bueno, hi ha un amic meu que és un escriptor conegut, que és un col·lectiu, que és Col·lectiu Juan de Madre, que treballa molt el tema de les identitats i és algo que vaig aprendre amb ell, i ja vaig tenir un heterònim amb el que vaig jugar molts anys, que es deia Imag Warburg, i ja venia acostumat a això de situar-me a mi mateix a la trama, he llegit molta autoficció, tot i que oficialment detesto l'autoficció, he llegit molta autoficció, llavors, bueno, al final vols que no, pues... I val a dir que hi ha una mica d'autoficció també en aquest llibre, perquè també jo surto per allà, hi ha algunes persones entre el públic que també surten, i també ha estat divertit fer aquest exercici. I no sé, tens alguna pregunta tu per a mi? Ni una. Jo volia saber si creus que el poli, o és que m'ho va dir el meu amic, el Roberto Bartual, que és professor de la universitat, va llegir el llibre i va dir: mira, la primera cosa, que les novel·les negres funcionen molt bé quan funcionen a escala local i quan es nota que algú coneix el terreny. I després em va dir: i el policia és al marge de l'assassí, bueno, nosaltres volem fer amb el policia i l'assassí, però em va dir: el policia jo crec que té un tarannà com... té una personalitat amb molta profunditat i llavors el policia dona per a altres històries, no? Jo volia saber si seguiràs escrivint novel·la negra, bueno, sé que escriurem la segona part, però te planteges escriure coses amb un policia o alguna cosa així? Té altres casos dins d'aquest personatge. Bueno, podria ser. En tot cas, primer centrar-se en el següent pas, que primer és fer la promoció d'aquest, perquè encara estem enmig de la promoció d'aquest, i després fer la segona part. Després ja veurem, perquè també tinc altres projectes enmig, també la feina normal i un munt de coses. La feina. Bueno, doncs passem a les preguntes del públic. Sí, si algú té alguna pregunta. Senyor del Bastó. Aquest senyor no el conec que fa un munt d'anys. Bueno, sí, avui ha estat un dia molt especial perquè després de més de 10 anys ens hem trobat amb l'Atma, que... Sí, gràcies. Ell no me reconeixia amb el meu nom normal perquè ens coneixíem d'un foro d'internet, li he hagut de dir que era Zoca, que és el meu nick, llavors ha caigut. Jo quan vaig conèixer curiós. No tenia barba jo. M'apareix un senyor que tinc que treballar de vostè i se me cae una cara que diu: y me pregunta es, ¿cómo se pasa después sobre zombies a hacer de fantasma? Buah, no sé, és que només tinc 20 minuts per la presentació. És que, a veure, realment, clar, a mi sempre m'ha agradat escriure sobre qualsevol cosa. Jo crec que soc bastant eclèctic, perquè abans d'escriure de zombis vaig començar fent fanfiction per a mi del Diablo 2, o sigui, a fer fantasia.
I llavors, bueno, pues... Fanzines, els teus fanzines sí, a part, bueno, són contes molt diversos, de gèneres sí, molt diversos. De fet, això, jo tinc aquí alguns fanzines per aquí de temes molt variats, sense ficció, algun així més d'extraterrestres inclús. Llavors, bueno, no és que hagi passat una cosa a l'altra, és que potser sempre he estat molt inquiet, no? He volgut provar molts gèneres i pues, quan he volgut escriure una cosa simplement m'he ficat així, venga, lo loco. Pues mira. I bueno, sembla que n'hem fet, no em puc queixar. Bueno, i si no hi ha cap pregunta més... Jo tinc una pregunta. Ximi. Hola, soc un jove autolocal de Lleida i he treballat alguna vegada amb l'Albert Catmon i he de dir que ara fa uns anys va il·lustrar un còmic guionitzat per ell en el que era assassinat i fa no tant vaig col·laborar amb un relat que començava amb la seva mort. I la meva pregunta és, estàs bé? Home, no sé. No sé. Què responc amb això? Te quedan 5 minutos. I de presentació també. No tinc resposta, no sé. Déjalo que se escape tot, hombre. Gràcies, Ximi, per aquesta pregunta tan reveladora. Vale, la senyoreta del mòbil. Jo estic esperant amb ànsies la segona part. Ah, sí, ella es va llegir, es va partir durant tot... Va ser lectora cero perquè s'ho anava llegint a mesura que ho anava escrivint. Li ha agradat molt. Sí. Penso que sou dos peces molt diferents. Les complementem molt bé perquè cada un de vosaltres ja que aquest, no? Sí, el mejunje. Sí, no? Aquesta unió ha fet que un pugui un fanti 10 de 10. Llibre perfecte. Sí, feu un bon conjunt. Moltes gràcies, moltes gràcies. És un, bueno, si puc fer un comentari mental, lo d'escriure en parelles Està guai, està guai. i és tot un món dins de o sigui, lo normal és escriure en solitari, però l'Splatterpunk i algun gènere, el Paul Auster no, però altres gèneres es fa lo d'escriure en equip per cross-promotion, coses aquestes, no? Però després també hi ha un concepte de William Burroughs que és el de Texto Yonki, el almuerzo desnudo de Enden Baker, el primer turista de la droga. Pues Dius, estoy fuera. sí, ja sé el que volia dir. El William Burroughs genera un concepte que es diu The Third Mind, la tercera mente, per quan comença a treballar amb una sèrie d'autors per expressar el fet de que surtin coses que no és ni l'un ni l'altre, no? Llavors nosaltres, en termes de William Burroughs... Vols dir que si no ho haguéssim fet a quatre mans no hagués sortit això, no? No, jo en solitari no hagués fet això, perquè al final hagués estat molt més obscur. O sigui, al final té un raig de llum gràcies al Ferran. Si ho hagués fet jo no hagués estat tan obscur. Ja. Sí, que no sigui ni a TV10, Efectivament. Dragon Ball. I això volia comentar, lo de Third Mind. Molt bé, doncs fins aquí. Tenim alguns exemplars aquí, bueno, els que queden a... Queden dos, aprofiteu. Sí. I si no, se pot comprar per Amazon o a capmonidas.com. Exacte. Moltes gràcies. Ué!